fer-vos cap promesa, ja sé que no puc ser sempre tendresa i que no podeu esperar de mi que em prengui a broma aquesta broma eterna. No sóc del tot veritat, tampoc una mentida, d'entrada sovint em passo d'enllà i em quedo sempre curta la sortida. No sóc un monstre de maldat ni una nina. Que no seré la princesa del conte, no sóc un gran tresor ni una pedra preciosa, mai no podré ser la reina dels mars ni un somni per poder fugir una estona. No sóc un tros de cel, tampoc el purgatori, per tot això sí que no tinc cap dret a demanar que tot el món m'adori, a demanar que tot el món m'adori. Sí, però tampoc no us heu de pensar que fer un recital sigui una cosa tan senzilla. Això ho sembla així, no?, quan es veu, però abans de fer-lo, doncs, hi ha hagut tota una feina d'assajos, ens hem reunit per decidir les cançons, després hem de pensar l'ordre, el vestuari, una sèrie de coses. Un, dos, tres, blau. Ja n'hi ha prou, va, deixa, va. Comencem, va. Silenci. Silenci. Sisplau, deixeu venir a l'escenari i anem a començar. Vale, vinga. Senyoreta Guillermina, perdoni aquesta disbauxa i quan vostè vulgui... No, però és que tinc un problema perquè, escolti, jo aquella brusa no me la penso posar, aquell vestit no és el que em va, això. No, parlarem amb el modista... No, és que vull anar negra, de color negre. Negre? Sí, ho sento, però m'agrada el negre. Home, és que el negre es pot confondre amb el piano. Home, si la il·luminació és bona no té per què confondre's amb el piano, perquè també que podria confondre vostè i no se li confon. Dic jo. Doncs també té raó, això que diu. Clar, no sé com explicar-li. Doncs ho parlo amb la modista i... Sí, sisplau. Prou, ja ho arreglarem després, això, va. Assagem Malibu o no? Sí? Gràcies. Sí. Perdoni, és que amb això no puc Sí, ja m'ho seure, emporto jo, ja m'ho emporto, sí. Podeu callar, sisplau? Va, tu! Comencem. Escolta, com que només és assaig de so, no cal que em mogui, no? Val, doncs comencem? Oh, merda, però què? Un moment, por favor, un moment. Oh, voilà, se va bien, no problema. Vinga, va, tothom a baix, va. Gràcies. Què, comencem o no comencem? Sí, va, ara mateix. Gràcies. Senyoreta Guillermina està a punt? Sí, molt a punt, vaja. Senyor director, senyoreta Guillermina. Gràcies. Encantada.
Deu ser que somio, em sembla que camino per la platja blanca de Malibu. És com el cinema, no hi ha cap problema si tens un vestit de marabú. Serà que potser m'ha anat tot molt bé i m'han obert les portes. Diuen les estrelles que en sóc una d'elles, indubtablement això és la glòria. Ara penso en tots aquells que es passen hores per posar idees a cada cançó. I com és la vida, m'he posat de moda amb una que canto. Pinyoni-pim, pinyoni-pom, pim, pinyoni-pim-pim-pom. De tota manera, si he de ser sincera, estic encantada amb aquesta xarxa. No és pas pels brillants, ja en tenia abans. És que jo vaig néixer per triomfar. És que jo vaig néixer per triomfar. Des del Nirvana em quedi tan lluny tot el món d'anar. No és per arrogància, és per la distància entre el cel i allò que és terrenal. Aquí al paradís jo sóc ben feliç, tots els déus em somriuen. Dormo amb un pijama d'èxit i de fama, baixo al món només a divertir-me. Sento crits d'alarma que allà baix es queixen i que em critiquen sense compassió. Però jo oblido tot quan m'aplaudeixen i per això canto pinyoni-pim, pinyoni-pom, pim, pinyoni-pim-pim-pom. Talent no me'n sobra, però hi ha una cosa, és una virtut que no se'n pot negar. S'ha de tenir vista si no ets prou artista per trobar la forma de triomfar. Per trobar la forma de triomfar. Deu ser que somio, em sembla que camino per la platja blanca de Malibu. I no em preocupa de qui és la culpa, que pugui brillar amb tanta llum, que pugui brillar amb tanta llum. Hola. Hola. Que no et faria res signar-me aquest dia. No, digue'm. És que és per la veïna d'una amiga que viu allà al Clot i li agrades molt. Ah, molt bé, que saps com se diu? Sí, es diu Neus, com jo. Ah, com tu, està bé. Posi algú maco, eh? Sí, dona, ben maco. Sí, ben maco. Mira, què hi posa aquí? Per l'Adrià Gual. Com és que és per l'Adrià Gual? Doncs mira, per dues raons molt importants. La més important, naturalment, és que va ser un dels meus millors amics. Jo diria que quasi bé com un germà. Si jo sabés què vol dir això de germà, que no en tinc. I la segona és perquè era un home que estimava moltíssim el teatre, va dedicar la seva vida al teatre. Fins a tal punt que hi ha una anècdota, i és que a ell li agradava molt, abans d'una representació, sortir a l'escenari i quedar-se allà sol, absolutament sol, mirant el pati de butaques buit. Diuen que l'amor cada dia es neva i marca amb un guix l'ànima i el front de qui l'espera. Maleïda mort, estúpida d'ella, el capvespre aquell maleït ocell
és una cega per poder-te endur una ànima neta. Maleït amor, mil cops maleïda, no ha servit de res que ell mai no volgués saber que existies. Tampoc servirà que vagi somiant que ara està de gira, d'estel en estel, i que no ha de ser companyia. Ja ho veus, Adrià, res més com pensàvem, sense cap raó va baixar el taló en el primer acte, deixant a meitat el teu espectacle. I a nosaltres sols saps que costa molt omplir d'esperança l'escenari buit d'amics i paraules. No ploraré més, sé que no t'agrada, sempre havies fet canvis de llibre, comèdia del drama. Fins i tot creuré que la vida és igual que el teatre, la meitat misteri i l'altra meitat trampa. Mira, estic així. Què passa? Pala! Vull ser artista. Vull ser artista. Vull sortir a les portades. Home, jo creus? Vull ser Quin artista. tio més bo, dona'm un petó. Jo una foto només. Aquest. Com aquest ningú no em direu que no. Com aquest ningú. Jo vull sortir amb ell. I love it. Aquesta tia s'ha operat del nas. Segur, descarat. Sí. El té super canviat, eh? Com es pot una operació no hi ha el nas? Quatre escàndols al mes és una bona suma. Mantindràs l'interès, pullaràs com l'escuma. Fes que parlin de tu, enemics i companys. Denuncia l'estúpid que et posi més anys. Mostra el teu domicili, digues que has fet la mili. Pensa que l'important és donar el cop. Fes que la teva imatge sigui un gran reportatge. Per la teva carrera dona el tot. I quan et faci falta, digues que estàs malalta i opera't els carnots. Però fes-te veure, creu-me, fes-te veure, fes de la teva vida un esport. Fes de la teva vida un esport. Si no tens res concret que et segrestin al lloro, tingues un fill secret amb algun príncep moro, no tardis cap estrena, vesteja l'últim crit, perquè es morin d'enveja, festeja amb un ric. Celebra aniversaris, impressen els diaris i convida tothom al teu festí. Si estàs enamorada, tindràs una portada i
tot un amant cada matí. Digues que tens al·lèrgia o que has vist a la verge en una aparició, però fes-te veure, creu-me, fes-te veure, fes de la teva vida un esport, fes de la teva vida un esport, però fes-te veure, creu-me, fes-te veure, fes de la teva vida un esport, fes de la teva vida un esport. Ja diria que és aquell botó, eh? No toquis, no toquis. Però què feu? Què feu? Que no? Tu el vas veure, oi? Sí, jo l'he vist. Bueno, bé, ja el teniu instal·lat, eh? Gràcies, gràcies. El dia de Cap d'Any. El dia de Cap d'Any? Sí. No se'n recorda. Jo no el vaig veure, segurament, no estava en condicions. És preciós, juro. Però escolteu, què feu? Què feu? No, volem ir allò, aquell clip de el de cinema. Escolta. Del dia de Cap d'Any. Calleu un moment, expliquem-ho una sola, a veure. Aquell clip dels trossos de pel·lícules de Cap d'Any. Aquella cançó que es diu M'agrada més el cine que la realitat. Sí. La que va fer a l'equip de cinema 3. Exacte. Que el teniu? Sí, Sí, molt. Ai, quina emoció. Louis, I think this is the beginning of a beautiful friendship. Quadrar el mes no té interès, és un treball tan rutinari. Classificar o arxivar no té res d'extraordinari. Per uns instants més excitants m'entrego a un plaer solitari. Ho he decidit, sessió de nit, ho veuré tot 400 cops. Fora neurosi, ja fan psicosis, en el desert, la reia un verd, amb el lumbago, dubte si vago, el reu m'enverd, ja no té clar, el que em molesta se'n va però, amb lo que el viento se llevó. Un cafè estanca a Casa Blanca, prego un tallat, el cotton club, porto Rebeca, adiós muñeca, no em faràs pas, més luz de gas, que era París, ai, choose me please, i mi Brahms toca la Sam, m'agrada més, ja us hi heu fixat, el cine que la realitat. El tan banal llaç conjugal li falta potser dinamisme. La tan vulgar vida de llar sovint em fa perdre optimisme. El meu instint em diu que un film li va bé al meu organisme. Em du volant el Superman, i ara què fem, ciutadà Kane? Em fa que plori, West Side Story, no tinc remei, amici miei. Ve tota junta, la marabunta, King Kong em rapta, això no és apte. Li dic que em deixi, però no vol. Me'n vaig a viure amb l'Annie Hall. Dos homes ninja, el seu destí, el golf i el cos, me'l fan tots dos. Si miro enrere veig tal com érem, i el 2001 no hi veig ningú. Ve l'home llop i ho trenca tot, però els meus veïns són més mesquins. M'agrada més, ja us heu fixat, el cine que la realitat. M'agrada més, ja us hi heu fixat, el cine que la realitat. El meu darrer disc és un disc que es diu Bestiari, i és un disc que vaig fer pels nens, però pels nens que poden ser des dels 3 fins als 110 anys, per exemple, perquè és sobre poemes de Josep Carner, Joan Oliver, Montserrat Vayreda, Tomàs Garcés, sobre el bestiari, sobre les bèsties, no? I així, doncs, aquest és un disc que he fet amb alguns dels meus millors amics, que coincideixen que són alguns dels millors músics d'aquest país, i hi ha una sèrie de poemes musicats dedicats a diferents animals, com per exemple el ximpanzé, l'orangutan,
les mosques i els mosquits, el pingüí, l'elefant. Salut i alegria, jo sóc l'elefant, el forçut més gran que la terra cria. Tinc una estatura i més expandit al davant de mi sembla criatura. Per plans i muntanyes, tot al meu davant, la tropa dansant. Entre dues banyes, salut i alegria. Jo sóc l'elefant, sóc el forçut més gran que la terra cria. Però vosaltres què feu així? Canvieu-vos, va, canvieu-vos. Bé, escolta, ja podem, per nosaltres? Tot a llum. Perfecte. Ja podem començar. I abans de cantar-vos l'última cançó us voldria presentar els músics que m'acompanyen. Aquí a saxo i flauta Perico Sant Beat. Al baix Joan Rectoret. Bateria David Xirgo. Els teclats Josep Lledó. I el piano Francesc Borrull. Les cartes estan tirades per caprici de les fades. O potser va ser un déu juganer que s'avorria allà dalt a les altures i es va muntar a l'invent i així anem aprenent a moure els asos que ens dona l'atzar i a posar cara de pòquer quan no ens arriba cap joker per si aquell farol pot volar. Si ens queda un somni encara a la màniga, és millor jugar-se ara. Fent-li trampes a la vida sense entendre la partida. Fent-li trampes a la vida
jugar-nos tota la resta perquè el món s'acaba demà. Si veiem que van mal dades, cal fugir muntant el cavall d'espases, fent-li trampes a la vida, sense entendre la partida, fent-li trampes a la vida, sense entendre la partida. I que no podeu esperar de mi que em prengui a broma aquesta broma eterna. No sóc del tot veritat, tampoc una mentida. D'entrada sovint em passo d'enllà i em quedo sempre curta a la sortida. No sóc un monstre de maldat ni una nina. Sóc un tros de cel, tampoc el purgatori. Per tot això sí que no tinc cap dret a demanar que tot el món m'adori, a demanar que tot el món m'adori. Sé que no sóc a temps de fer-vos cap promesa. Ja sé que no puc ser sempre tan dret. Sí, però tampoc no us heu de pensar que fer un recital sigui una cosa tan senzilla. Això ho sembla així, no?, quan es veu, però abans de fer-lo, doncs, hi ha hagut tota una feina d'assajos, ens hem reunit per decidir les cançons, després hem de pensar l'ordre, el vestuari, una sèrie de coses. Ja sé que no seré la princesa del cor
dona. No som